vol avançar en la reconversió del Verge del Toro, acabar de reformar els trams que resten pendents de la carretera general, millorar la connectivitat i també avançar en la transició energètica. Mora ja ha presidit el Consell de Menorca aquests dos darrers anys i avui ho ha tornat a fer amb 8 vots a favor i 5 en contra. Es reedita així de nou el tripartit d'Esquerres amb Més per Menorca i Unides Podem, però en aquesta ocasió el PSOE tindrà la presidència en exclusiva. A banda de Mora, també han pres possessió els altres 12 consellers electes del PSOE, del Partit Popular, de Més per Menorca, d'Unides Podem i per primera vegada també de Ciutadans. L'oposició ha estès la mà a Mora, però li ha demanat celeritat i eficàcia en la seva gestió. Per la seva banda, la presidenta del Consell de Menorca ha demanat a la presidenta del Govern Balear, Francina Armengol, que era present a l'acte, una llei que doni una empenta a Menorca com a reserva de la biosfera. Des de seguretat energètica a la qualitat de l'aigua, l'aire o el medi ambient. Són els fonaments sobre els quals edificar la millor convivència cívica. Sabem, per tant, d'on venim. Hem de decidir cap a on volem anar. I ho hem de fer, junts, entre tots i totes. Aquest serà, per tant, el meu compromís primer. I mentrestant, a Mallorca, la nova corporació del Consell Insular ha començat a...